Què tal? Bon dia. Arribem avui al final del mes d'octubre i ho hem fet amb temperatures pràcticament estival. Les temperatures mínimes, amb el pas de núvols, amb vents de ponent que ja hem començat a notar, han quedat per damunt dels 20 graus. Tornem a les nits tropicals en punts del litoral del sud de València, bona part del litoral d'Alacant, temperatures que no han baixat en tota la nit dels 20 o dels 21 graus. Però és que a les comarques més centrals, al litoral centre, nord de València i de Castelló, les temperatures han quedat entre 16, 17, 18 o 19 graus i fins i tot en punts de l'interior trobem les temperatures més baixes entre els 12 i els 14 graus. El vent de ponent ha començat a manifestar-se i bufarà durant tot este llarg cap de setmana i fins i tot esperem que les primeres setmanes, almenys la primera i la segona setmana del mes de novembre, també vinga amb vents de ponent. Veiem com hem tingut pas de núvols ahir per la nit. Deixàvem fins i tot algun ruixat de caràcter dèbil, pluges inapreciables, i al llarg del matí veiem núvols mitjans i alts més compactes i abundants a la meitat nord de la comunitat. Demà, dia de Tots Sants, un dia també amb vents de ponent i un dia de temperatures elevades. La tradicional visita als cementiris podem fer-la fins i tot lleugeres de roba en mànega curta o en mànegues de camisa, perquè pujaran o es mantindran tan altes com les d'avui les temperatures mínimes. Apenas podrà caure algun ruixat de caràcter dèbil a les zones més interiors del nord de la comunitat. A la resta, pas de núvols sempre més abundants en punts de l'interior, desfilant cap a la costa, i també de vesprada pas de núvols i temperatures fins i tot més altes que les d'avui. Temperatures que en punts del litoral o a les comarques més centrals podran acostar-se als 30 graus, però en conjunt temperatures primaverals quasi d'estiu a tota la comunitat valenciana. Dissabte i diumenge continuem amb pas de núvols, amb vents de ponent, que fins i tot podrien forçar-se una miqueta i fer baixar les temperatures al nord i per l'interior dissabte, on podria també caure algun ruixat de caràcter dèbil. Baixaran lleugerament, però no notarem tant el descens en punts de la costa o a les comarques més centrals. Sembla que diumenge el descens de les temperatures podrà ser més generals, no obstant això, encara si anem a temperatures de 23-24 graus al centre del dia en punts del litoral, les comarques més pròximes a la costa, i dilluns començaríem la setmana amb vents de ponent, pas de núvols i en principi sense massa canvis en la situació meteorològica.